MIFES es va crear el 1979 i en formem part més de 5.500 persones amb discapacitat física, orgànica o sensorial. Gestionem centres assistencials i borses laborals on els últims 5 anys han trobat feina més de 1.500 persones. Amb una plantilla de més de 350 persones, el 100% dels beneficis del grup MIFES en reinverteixen al propi col·lectiu. A MIFES oferim una àmplia gamma de serveis, tant a empreses públiques com privades, de tot Catalunya. Estem especialitzats en la gestió d'aparcaments i de zones blaves. Som professionals ràpids i flexibles. Estem en constant evolució tant a nivell tecnològic com competencial per oferir el millor servei. Disposem d'aules de formació i dels formadors qualificats. Seleccionem tot tipus de perfils laborals. Assessorem empreses en el compliment de la llei de discapacitat i les mesures alternatives. El valor de MIFES són les seves persones.